Queda poc per fer la preinscripció. Abans que arribi, toca organitzar-se una mica. Per on pots començar? Primer, explora tota l'oferta formativa d'estudis i els centres que els imparteixen. Els trobaràs al web triaeducativa.gencat.cat. En aquesta pàgina pots consultar en què consisteixen els diferents estudis, les seves assignatures, les seves possibles sortides professionals. Conèixer bé els centres on voldries estudiar t'ajudarà a decidir-te per un o un altre. Compara els equipaments que tenen, quants alumnes hi ha a cada classe, quines assignatures ofereixen, si fan classes de matins o tardes, on estan ubicats. A les jornades de portes obertes que ofereixen, ja sigui de forma virtual o presencial, podràs veure'ls amb els teus propis ulls i resoldre tots els teus dubtes. Al web preinscripció.gencat.cat pots consultar tota la informació rellevant sobre el procés de preinscripció, les dates que has de tenir en compte, la documentació que necessitaràs i que ja pots anar preparant, els criteris de prioritat que s'aplicaran, els requisits d'accés. En aquesta pàgina també trobaràs un enllaç directe per tramitar la sol·licitud de preinscripció. Pensa quines opcions triaries segons les teves prioritats, tant de centres com d'estudis. En podràs escollir com a màxim 10, per ordre de preferència. És recomanable que completis com més opcions, millor, perquè no et quedis sense plaça. I si tinc preguntes sobre el procés de preinscripció? Qui em pot ajudar? Ei, no t'atabalis! Contacta amb el Centre d'Assessorament Acadèmic per a Joves o amb els punts Infojove de Barcelona. De franc i de manera entenedora i propera, el seu equip de professionals et donarà un cop de mà. Sort!